Sabíeu que els blogs i les webs tenen un sistema per anar informant de que es va actualitzant amb articles nous? És a dir, si tu segueixes desenes de blogs, hi ha una manera molt senzilla de, en 2-3 minuts, saber si un d'aquells blogs, dels diferents blogs que tinguis, s'ha actualitzat. I això es fa amb el que diem els canals RSS. Si us fixeu, per exemple, aquest blog, si aneu a la part, normalment o està a la capçalera, ho posen, o al peu de la web, veieu els RSS feeds, si premeu, normalment la majoria de blogs és un enllaç. Aquí, clar, al ser un portal molt potent, et dona diferents RSS, són enllaços realment. Fixeu-vos, per exemple, jo vull el que es diu sindicar, subscriure'm a les notícies de ZDNet. Doncs, si premo aquí, veieu, surt un codi que és amb XML, que realment l'important és aquest enllaç. Aquest enllaç m'informarà cada vegada que ZDNet posi un article nou, m'avisarà de dir que tinc novetats. Com? Jo ja tinc l'enllaç a l'RSS feed, veieu que aquí serien els vídeos, les reviews, doncs a Estats Units, a Gran Bretanya, Austràlia, Àsia. Cadascú té el seu enllaç per veure les notícies més específiques. Normalment la majoria de blogs té un enllaç només i és tan fàcil com tenim l'enllaç. Hi ha uns programaris, un software destinat a llegir aquests canals per informar-te de que hi ha novetats. Jo utilitzo, com utilitzo Debian, Aggregator, però els que utilitzeu Windows i això, si busqueu clients RSS en trobareu moltíssims. I és un software, ho esteu veient, on jo puc crear les meves carpetes i dintre d'aquestes carpetes vaig afegint aquests enllaços, aquests canals. Si faig doble clic, afegeix una font, un canal, que en aquest cas és el que hem copiat de les news, aquest enllaç, copiar, vinc aquí i li dic, jo vull afegir aquest, vinga, d'acord. I ella et detecta que és Latest News de ZDNet, d'acord. I ja ho tinc aquí. Us fixeu? Jo aquí, quan clico al canal que acabo d'afegir al meu client RSS, em posa totes les notícies que s'ha publicat d'aquest blog. I si jo, per exemple, en aquesta premo, m'aniré, s'obrirà el navegador i aniré a la notícia. Què és el que passa? Quina és l'avantatge? Doncs que quan es torni a aplicar, a crear un nou article, m'avisarà. Igual que aquí, a linux.com, veig que hi ha un article nou, com configurar un firewall en Linux. Ostres, m'interessa, doncs vinga, la visito. I si veieu, doncs aquí tinc la notícia, però si veieu, tinc a tots els canals que jo els tinc estructurats de tots els blogs que segueixo i em va informant, per exemple, Termcat em diu que sobre la reserva m'interessa, visito, i ja tinc la informació. Amb la qual cosa, jo dintre d'aquest client estic informat en minuts de totes les actualitzacions que es fan a tots els blogs que jo segueixo. I és tan fàcil com això, visitar, buscar dintre del blog quin és el canal RSS. A cada blog tindrà les seves històries. Ens podem trobar, per exemple, com aquest, que jo busco, ostres, a veure, canal RSS, no en trobo. Veig que Facebook, LinkedIn, el Twitter, el YouTube, però no hi ha res sobre RSS. Llavors hem de fer el petit truc de veure el codi
I com la majoria de blocs estan en WordPress, fixeu-vos que si jo miro el codi, tinc aquí, veieu? A tots els WordPress, el canal RSS és la direcció de la web /feed. Si premeu, veieu el codi? Doncs copiar, me'n vaig a la carpeta, afegir una font nova, que és aquesta, acceptar, m'agafa que és VRDirect, que és correcte, patablam, i ja la tinc aquí creada amb les 4 notícies. Ara, a partir d'ara, quan hi hagi notícies noves, em sortirà aquí en negreta dient que hi ha notícia nova, i llavors jo, si m'interessa la notícia, visito, i si no, no. Vaig afegint tots els blocs que m'interessen i en qüestió de minuts estic al dia. Una eina brutal que l'única és que s'ha de saber que tots els blocs tenen el seu canal RSS, el seu enllaç aquest que hem de cercar, i afegir-lo al nostre programari ben organitzat, i així estarem al dia en qüestió de minuts de totes les actualitzacions dels nostres blocs. Espero que us sigui d'utilitat i si ho poseu en marxa que sapigueu que estalviareu moltíssim de temps i estareu al dia de tots els vostres blogs favorits.